ella ha sigut anomenada 3 vegades la millor chef del món. I el seu restaurant, Chakula, s'ha convertit en una mena de meca culinària. Jo crec que és una pel·lícula d'estiu, una pel·lícula mediterrània, que parla d'amor, que parla de l'amor i de la manca d'amor, i de com aquests personatges arriben a una reserva que han fet amb un any d'antelació en un restaurant de 3 estrelles Michelin, que està a punt de tancar, que és l'última nit, i la pressió del fet de que estigui a punt de tancar fa que tots aquests personatges vulguin anar allà aquesta última nit, fins i tot la parella que ha reservat amb un any d'antelació, però quan arriba el dia ja s'han divorciat. Hola, Marc. Ei, què tal, Raquel? Hòstia, em pensava que no vindries. No fas 2 petons? Tots els personatges passen per, tenen una mena de transformació, de canvi important. I a la vegada no és que sigui una cosa tan significativa, sinó que són les coses petites el que al final fan que se n'adonin de segons quines coses. Tu no volies estar amb la persona que em vaig conèixer. L'important, encara que sembli impossible, és que quan s'ajunten les dues emocions és com funciona. I em van deixar colar a la cuina, em van deixar estar pel restaurant. El que sí que em vaig treure una mica és l'harmonia que representa la unió de moltes coses a la vida que tenen a veure amb el menjar. No? I knew you'd end up being demoted to waitress. Serves you right. I ens van deixar provar, ens van deixar triar què volíem per una escena i vam menjar un llamàntol. A part la vam tindre que repetir durant 2 o 3 vegades i jo no m'ho podia creure. I dic, això aprofitaré, però aquella escena estic menjant tota l'estona. És un tema, la gastronomia, que cada vegada interessa més. Jo crec perquè justament això, la gent se n'adona que el que vol és una mica doncs, la tranquil·litat, intentar doncs, ser feliços amb les coses més essencials i el menjar és això, no? La gent que vagi a veure aquesta pel·lícula, jo crec que sortirà amb ganes de menjar, amb ganes de sortir i amb ganes de fer l'amor. I will...